Banyoles viurà des d'aquest divendres i fins diumenge la desena edició de la Fira Medieval i Fantàstica a Loja, que tornarà a portar un any més la ciutat al seu passat medieval. Durant els 3 dies de la fira es viuran activitats per a tots els públics amb espectacles de recreació històrica, tallers infantils, mercat medieval o exposicions. Una de les novetats serà la cercavila de foc, que es farà dissabte al vespre i que suposarà la primera col·laboració de la companyia de recreacions històriques al Maco Brae i la colla de diables Gàrgoles de Foc. Aquest any el que hem intentat és buscar aliats, una mica la cultura de quilòmetre zero, no? Com és el cas de l'Enric, que amb la seva magnífica novel·la. Busquem aquesta simbiosi entre diferents grups, com els Gàrgoles. Enguany nosaltres els hi hem fet unes màscares, han estat fetes expressament per l'espectacle que farem el dissabte a la nit. Una altra de les novetats de la Loja serà l'estrena de l'espectacle El setge de Sant Joan d'Acre, que també protagonitzarà el Maco Brae basant-se en la novel·la La comanda d'Enric Crespi. El muntatge implicarà tots els voluntaris que col·laboren amb la companyia i mobilitzarà una 40ena de persones. Inspirant-se també en el llibre d'Enric Crespi, el Maco Brae també mostrarà l'espectacle El judici per combat. En aquesta desena edició, la Loja estrenarà un total de 26 noves activitats i comptarà amb prop d'una desena de tallers infantils. Un any més, la fira se celebrarà al Barri Vell. A l'entorn de la plaça Major i als carrers adjacents se situarà el Mercat Medieval, que, a diferència d'altres anys, començarà cada dia a les 10 del matí i s'allargarà fins a les 10 de la nit. A l'espai de la muralla, els més petits hi trobaran un castell gegant de proves i un espai infantil amb jocs de fusta gegants, així com l'escola de cavalleria. A la plaça de la Font, la plaça del Teatre, el carrer Pi Almoina i a la plaça dels Torers es portaran a terme tallers infantils medievals, mentre que entre el carrer Canal i la plaça dels Estudis se situarà l'espai esotèric. Durant la Loja es podran visitar també l'exposició de literatura medieval Llegendes de Banyoles, mentre que al carrer del Born tornarà l'exposició La Santa Inquisició. Llavors, d'alguna manera, nosaltres ens va molt motivar la idea de començar aquesta fira medieval. Nosaltres tenim molt de patrimoni també medieval. Tenim també la companyia La Maco Brae, que evidentment treballaven molt a fora, i penso que aquí a Banyoles també ha tingut l'oportunitat de poder explicar el que fan aquí a la ciutat. I d'alguna manera, clar, com ja estem acostumats, cada any ens ha agradat incloure més novetats, hem canviat espais, cada vegada ha anat creixent més, però com bé dit, ha sigut gràcies a la implicació de tothom. Al llarg del cap de setmana, Banyoles també acollirà la primera trobada d'instagramers de literatura medieval i oferirà una versió renovada de l'espectacle L'entrada de l'abat de Banyoles, que es trasllada el dissabte a la tarda i que convidarà tots els assistents a Bunyols, Ratafia i Orxata. A més, es comptarà amb la col·laboració dels comerços, bars i restaurants del Barri Vell, que ambientaran els seus establiments i oferiran menús i propostes relacionades amb l'època medieval.